Barcelona, del país Cap i Casal. Us explicaré una història, les històries naturals. Vam d'ací un protagonista, Antoni de Montpalau. Antoni de Montpalau, un científic liberal, tot ho endreça i ho raona, classifica plantes, bèsties, cada cosa un nom, com cal. Tot el que passa a la vida té explicació racional. Som a Cal Naturalista. Hi ha llibres i flascons, a més sers vius, i un autòmat. Podré saber a tots racons. Surt de casa a fer un tomb, troba secs venent romansos i tropes fent maniobres, que els ambients no són gens mansos. Pot sentir l'àurea picuda, un cant exquisit, excels, com l'amor i l'humanisme, música que ve dels cels. És a casa amb son cosí, de nom Isidre Novau, mariner que va patir en veure el peix Nicolau. Senten que ve del jardí un fort remenar de branques. Tot de fulles fa embrugit, està afamada una planta. Montpalau crida en Silveri. El servent no du safates, sinó una gàbia amb rates. Per la planta, el seu tiberi. Se les cruspeix i, encabat, escup els ossos que en resten. Un clavicordi ha sonat. És una escena perfecta. Ara, enfilen cap a Gràcia, vila viva i singular. Olla de grills cau de festa amb carrers enrevessats. Montpalau i son cosí van fins al mas a dinar. Camperdiu, a la muntanya, veuen Barcelona, al mar. Reposen i, encabat, van a un cafè liberal. Ben a punt el carruatge, l'Amadeu l'ha demanat. Munten per la carretera fins a la vila natal de l'autor de la novel·la, Don Perucho, Don Joan. Dinen i entren a la cova, el cafè de la llibertat. Sabeu que fa just dos segles una guerra ens va inundar. A una banda els carlistes i a l'altra els liberals. Tots els bàndols ben borbònics amb matisos clericals. Els monàrquics foten brega, pobrissons republicans. Entre fums, cigars i canya i discursos exaltats, un espectre pren una arma i un tret espetegat. Aquell ombra, aquell fantasma, vol matar en Montpalau, i l'Antoni considera és tan sols un atemptat. Tan sols un motiu polític el pot haver originat. No hi ha res que no s'expliqui amb la racionalitat. Afectats i amb el carro tornen tots cap a la llar, i convalescent encara li llegeixen un tractat. Tractat de genitura, un volum sobre vampirs, amb aspectes ben diversos, parla dels famosos dips. La conversa està servida en sentir aquells escrits. La raó i les creences poden anar o no teixits. Anem a Cal Marquès de la Gralla, també a la ciutat comtal. Allà s'hi aplega una colla original. Un canonge, un industrial i també un matemàtic. Un doctor, el fill Cabal, i fins i tot un gramàtic. Mallorca. Thank you.
aviat per anar a Mallorca passaran per la ciutat en Chopin, el pianista i l'escriptora George Sand. El fill del marquès Lignasi té un invent espaterrant. Ha fet una arpa pneumàtica, en concert la mostraran. La tinc en reconstrucció, la faré amb l'acordió. Vinga, va. Què us sembla? Va, va, mambo, mambo. A tope, a tope. I sense drogues. Estem aquí, estem amb tu. A fondo. La cançó més coneguda d'en Chopin, autocabdal. Una peça, una marxa, pot sentir-la un funeral. I confesso que em recorda el leitmotiv de Star Wars. En sentir-la veig Darth Vader i sa marxa imperial.